marxes, que les casteguen, i les coses que no juguem. Doncs tal com he dit ara, hi ha rastres, les plomes. Si anem al bosc i veiem que hi ha plomes, ja sabem quin tipus d'animals hi ha en aquell bosc, però les plomes sí les coneixem, com és el cas aquesta de l'òliba. Llavors, això són fòssils, però això ja fa molts anys. Llavors aquí hi ha, això són trossos de pinya arrossegades, que sabem que poden haver ratolins, musaranyes animals que se les mengen. Què més hi ha? Algú sap què és això? Una roca, és un tipus de roca de fòssil, una pedra amb un tros de merda. Això és el mateix, Sembla, però no és. Això en diuen, mira, un nom molt raro, egagròpila. Això és una cosa, que després us ho explicarem, ja veureu una foto i tot, d'aquests rapinyaires, que els rapinyaires són aquests animals que són com l'aligot, que poden ser a l'òliba, que ho treuen això. Són animals que ho treuen per la boca. Aquí dintre, si nosaltres ara és el menjar, que són trostets d'ossets, de plomes, que l'estómac no els vol i els treu en forma de pilota. Si ara nosaltres obríssim això, veuríem els animals que s'han menjat. Per tant, és un indicador de quins animals viuen en aquell bosc. És molt bon indicador això. Tenim ossos, petits ossos, i en funció d'aquests ossos sabem quin animal ha menjat. Canes, etc. Hi ha coses que no pot pair. El que pot pair ja fa caca contra l'ocell. Però el que és més gros, com els ossos d'això, ho tornen a treure. Els hi faria mal. Hi faria mal, no poden digerir. Doncs se'n diu egagròpila. Llavors, Llavors també un rastre que també se'n veuen. Pell de I això és de veritat, Ai, jo vaig veure un N'ha mudat? Ai,